6 de novembre. Aprovats els pressupostos municipals del 2020 de Roquetes, les partides pressupostàries del consistori ascendeixen fins a gairebé 6,4 milions d'euros. Aquest suposa un increment de més de 79.000 euros respecte a l'any 2019. La regidora d'Hisenda, Teresa Moreso, els qualifica com a justos en relació a la despesa i l'ingrés que té l'Ajuntament. Així, amb el que tenim, elaborem uns pressupostos coherents amb el context econòmic, però útils per complir els compromisos del nostre municipi amb els seus ciutadans. I s'han inspirat en els mateixos principis que s'han elaborat els darrers pressupostos municipals: prudència, rigor i estabilitat pressupostària. La partida d'inversions és de 530.000 euros. Algunes de les actuacions que contemplen és la millora forestal de la zona de Cova Avellanes, la pavimentació de l'aparcament de la piscina coberta, la millora del casal de l'Arrabal de Cristo o l'ampliació del consultori mèdic. Aquests s'han aprovat gràcies a l'abstenció de Movem Roquetes, PSC i Ciutadans i el vot en contra de Junts per Roquetes. L'oposició ha alegat no està d'acord amb alguns aspectes dels pressupostos. Qui governa té l'obligació de fer aprovar els pressupostos. I com ho fa? Doncs jo crec que, com diu la política, parlant, negociant i transigint. I en aquests 10 dies que hem tingut de negociació, no, de tramitació, no han escoltat res. Ells han fet la seva. Ara tinc una miqueta de sort, però veig que no hi ha manera, no hi tinc de sort. Sort per què? Perquè dic, bueno, dic, a veure, si un any canvia una miqueta la història, anem a veure, és que sempre és la mateixa, penso que al final doncs la regidora d'Hisenda fa copiar i pegar, serà el discurs de l'any anterior, li enlladís quatre cosetes i ens fa el mateix discurs. Pensem que se poden distribuir els diners de forma diferent, tant a nivell social com a nivell, diguéssim, ecològic. Els pressupostos que s'ajusten a lo que hi ha, són uns pressupostos que s'han augmentat 79.000 euros del 2019 al 2020. El ple també es va aprovar per unanimitat el manifest del 25 de novembre de 2019, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones.